iPhone, etcètera, connectant al wifi, podia rebre aquella senyal de televisió. Aquest tipus de tecnologies va més enllà, ja que no només tenen una baixada, és a dir, no només... Jo crec que és important que tots els mitjans de comunicació de proximitat que compartim les mateixes característiques i les mateixes preocupacions i els mateixos anhels, per així dir-ho, no? Doncs que ens reunim i que entre tots doncs, compartim, no? Les nostres experiències, els nostres reptes i les feines, no? Que hem anat fent. En aquest cas, a Tecnolocal doncs, hem estat fent un debat sobre la televisió per internet, sobre la televisió per mòbil, i sobretot doncs, sempre aprens de les iniciatives que han tirat endavant altres mitjans de comunicació que són com tu, que comparteixen els teus mateixos objectius. Pues jo no ho veig tan així com... Anem a fer... Els usuaris...